Hola, golafres! Uf, quins pèls! Això és del casc de la bici. Bé, una miqueta millor. Hola, golafres! Avui anem a fer una recepta molt fàcil que tinc ganes de fer des de fa temps. Farem la recepta del mató, que no es pot dir que no n'hagi fet mai, perquè jo recordo que quan era petit ens van portar a l'excursió a Montserrat i ens van ensenyar a fer mató. Però clar, fa uns quants anys ja de tot això. I aquest cop faré el mató seguint la recepta d'un canal de YouTube que m'agrada molt, un canal de YouTube en català, és en català perquè escriu en català, perquè de fet no parla ningú, perquè es diu El Cuiner Mut. I heu d'entrar, té unes receptes... Aleshores, l'únic que necessitarem seran dues coses. 1 litre de llet de cabra. Bé, el Cuiner Mut fa servir 2 litres de llet, jo només n'he comprat un. I és llet de cabra, tot i que no ho posa, li he tret l'etiqueta perquè no es vegi que és de la marca Puleva. I l'altra cosa que necessitem és una llimona. I ja està, anem a veure com es fa. I el primer que farem serà posar la llet en un cassó al foc i controlarem que no bulli amb l'ajuda d'un termòmetre. Bé, aleshores, posarem la llet en un cassó i l'escalfarem i apagarem el foc abans que arribi a bullir. I això ho podem controlar posant un termòmetre dins. Val, però com que em sembla que me l'he carregat, ho haurem de controlar vigilant. Quan pugi una miqueta l'espuma, doncs l'apaguem i ja està. Cap problema. Mentrestant anirem traient el suc de llimona. Ho anirem controlant una miqueta. Just abans que arrenqui el bull, ho traurem del foc. I ara hi tirarem el suc d'una llimona i ho remenarem una miqueta fins que qualli. Veieu com ha quallat? I ara ho colarem tot per separar el quall del sèrum aquest. Ja aprofitarem el mateix colador per donar-li una miqueta de forma. El deixarem així rodonet i deixarem que es vagi colant. Ho traspasso en una cassoleta, ho tapem amb una miqueta de film transparent i ho posem a la nevera tota la nit. Què et sembla? Ja ho tenim, això. Hi poso un parell o 3 de nous, que hi queden molt bé, i un bon xorro de mel per tenir el nostre mel i mató. Boníssim! I més fàcil, impossible. Ja ho veuràs. Fes-ho!